El Teatre de Tarragona es va vestir de gala per l'acte inaugural del FIT, que va comptar amb la presència de les autoritats locals i la consellera de Cultura, Natàlia Garriga. La foto de família va ser el preludi d'un dels espectacles més esperats de la 9a edició del Festival de Noves Dramatúrgies de Tarragona, Titanes, el Arte del Encuentro. I estem feliços perquè podem dir que arrenquem amb tres espectacles exaurits, tenim el Brindis exaurit, Titanes exaurit, Migrant Noche exaurit i amb una ocupació altíssima per ara. Per tant, això vol dir que la gent té ganes i que el FIT funciona, s'ha consolidat i que estem feliços. Titanes és una proposta coreografiada per Sol Picó, Natsuki i Charlotte Overholm. Les tres ballarines tenen influències i recorreguts molt diferents, però aconsegueixen confluir per crear un espai de llibertat total. Danses salvatges i genuïnes, embolcallades per la música de Judit Ferrés, les veus d'un cor de 12 dones i uns efectes visuals hipnòtics. Una proposta d'altura per a un FIT que s'ha consolidat com una de les cites marcades en vermell per tots els amants del teatre i la dansa del país. El FIT és un referent per tot el país. És un referent pel FIT com a tal, però també és un referent i surt molt bé perquè durant tot l'any hi ha una sèrie de gent, la gent vinculada bàsicament a la Sala Trono, ha anat generant tota aquesta cultura de dramatúrgia nova que es expressa de manera molt especial en aquest festival, però que és una feina feta durant tot l'any i durant molts anys. El FIT no ha fet més que començar i fins dissabte Tarragona serà més teatral que mai amb una desena de propostes que donaran peu a la gala de cloenda i l'entrega de premis de dissabte a la nit.